Lérida tributa una cariñosa bienvenida a su excelencia el jefe del Estado español que visita la ciudad. En compañía de su esposa, se dirige a la catedral que ha sido totalmente restaurada tras los incendios y destrucciones marxistas que sufriera en 1936. A continuación se dirige al... Como vemos también, crítica. Apenas corre agua por el río que lo alimenta. Y esto no es una excepción. Los embalses... Carta d'Amet a la seva família. Déu és gran i misericordiós i cal agrair-li la feina. Soc vora una ciutat que li diuen Lleida i camino sempre a peu pla. Hi ha una botiga 100 vegades més gran que el nostre poblet i m'hi he comprat una ràdio. Dormo amb molts de companys, sentim música i de vegades ballem. De nit, dalt un turó, il·luminen una església amb un minaret. Semblen plantats al cel, entre els núvols. Tot és net i bonic, ple de bancs i de llums, però la gent et mira i no et parla. Aquí el fred és d'aigua, i les fileres dels arbres, de lluny, són com soldats que el vent despentina. Després de la poma, caminaré cap al sud. Si Déu vol, us tornaré a veure. Envejo les cigonyes que van i venen d'aquest cel al nostre. Records als cosins. Ahmed us enyora.